Iniciem ara les preguntes al president de la Generalitat. La primera pregunta és sobre l'estratègia que seguirà en el procés cap a la independència de Catalunya. La formula l'il·lustre senyor Joan Laporta, del grup mixt. Senyores diputades, senyors diputats, demano silenci. Senyor diputat, té la paraula. Gràcies, molt honorable presidenta. Molt honorable president de la Generalitat, davant del cada cop més ampli suport del poble de Catalunya a la via de la independència, perquè Catalunya sigui un estat sobirà de la comunitat internacional, i ho dic per la recent enquesta del CEO en la que el 42,9% dels catalans votaria la independència, ho dic també per la consulta sobre la independència celebrada i també, per què no, sobre la proposta d'insubmissió fiscal recent que hem vist aquests dies. El president de la Generalitat pensa liderar aquest procés cap a la independència? En el cas que sigui no, per què? I en el cas que sigui sí, quina és l'estratègia? Gràcies. Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, vostè mateix ho ha dit, estem parlant, segons l'última enquesta, d'un 42% aproximadament de gent que es pronuncia a favor d'aquesta hipòtesi. Com tothom sap, un 42% no respon a una majoria clara de la societat. No és una xifra gens menys tenible, ni gens menys preable, és una xifra significativa. Fins i tot es pot pensar que molt significativa, però en qualsevol cas no és una majoria clara del conjunt de la societat catalana. Per altra banda, senyor Laporta, vostè sap perfectament que el full de ruta que en el curt termini té establert aquest govern en aquesta legislatura passa pel pacte fiscal. Ho hem dit en el debat d'investidura, ho vàrem dir en el programa electoral, i si una cosa es promet en el programa electoral i es compromet en el programa d'investidura, després, com vostè comprendrà, per fer honor en aquest compromís i per ser creïbles s'ha de complir. I per això aquest govern el que farà és plantejar el pacte fiscal. Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre diputat senyor Joan Laporta. Bé, gràcies, president. Ho dic en el sentit precisament perquè entenc que al liderar el procés cap a la independència trobo que afegiria una pressió necessària per aconseguir precisament el concert econòmic o la independència fiscal. Quan fa referència vostè al programa electoral, si em permet la reflexió, és que Catalunya no és una foto finish i Catalunya està en constant evolució i des del 28 de novembre han succeït moltes coses, com per exemple, ja m'he referit abans a la consulta sobre la independència, el que l'Estat no ens paga el que ens deu, aquests famosos 1.450 milions del fons de competitivitat, les constants agressions a la llengua catalana, ja bé sigui que encara no és oficial en la Unió Europea i es produeixen situacions com que davant de les sentències recaigudes pot ser que ja no pugui ser la llengua vehicular del nostre ensenyament i a més l'agreujament de la crisi econòmica que posa encara més de manifest, amb evidència, les mancances d'aquest govern per fer front a la crisi econòmica. Davant de tot això, penso que realment la seva posició, quan es refereix al programa, és una excusa per evitar la seva responsabilitat de liderar aquest procés, que sota el meu punt de vista la té. Quan parla que una majoria, que un 42,9% no és una majoria, jo precisament penso que s'ha de treballar perquè cada cop aquesta majoria sigui més àmplia i és el que li demanaria, que consideri que el poble està madur per acceptar que des del govern de la Generalitat s'expliqui als ciutadans i ciutadanes de Catalunya els avantatges que té per ells el que Catalunya sigui un estat en el si de la comunitat internacional. Moltes gràcies. Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Crec, senyor Laporta, que aquesta acció d'explicació i de pedagogia que vostè reclama, qui l'ha de fer bàsicament són els partits polítics en aquest cas. Crec que no li correspon al govern, com a tal govern, fixar una línia definitiva que no figura en el programa electoral ni en el programa d'investidura, perquè en un assumpte d'aquesta magnitud, d'aquest volum,
això no deixaria de ser un frau. Si una cosa tan important com aquesta no es posa en un programa i no es posa en un debat d'investidura i després es fa, doncs això és un frau. I si algun dia hem d'arribar aquí serà perquè ho posem en el programa i cridem a la gent a votar amb un programa d'aquestes característiques. Dit això, vostès saben perfectament quina és la nostra posició i la meva personal. Crec que no té masses llocs a dubtes, no? I saben perfectament en aquest sentit que hi ha dos eixos que ens inspiren. Primer, no posar límits en el procés de l'ambició nacional de Catalunya. Aquest és un camí llarg que veurem com acaba i on acaba. Segon, de moment el que hem de fer és abordar aquells temes que susciten i apleguen una majoria més àmplia de la societat catalana, el màxim consens. I això avui dia, senyor Laporta, es diu pacte fiscal. Jo estic segur que vostè ens ajudarà també amb la seva contribució a poder-lo aconseguir.